és notícia. L'ACA presenta el seu pla d'usos que ha de regular els embassaments del Solsonès. Els criteris de navegació en els embassaments de Sant Ponç i la Llosa del Cavall, la navegació confinada i el control de la contaminació a través de la limitació dels accessos a aquests pantans han estat alguns dels principals punts que l'Agència Catalana de l'Aigua ha comunicat al Consell Comarcal del Solsonès i als alcaldes dels municipis afectats per aquestes instal·lacions. L'ACA considera que el Consell Comarcal és l'ens més adequat per assumir les tasques de regulació dels usos dels pantans del Solsonès, com l'acampada lliure, la neteja i desinfecció de les embarcacions, les zones de bany, les zones de pícnic, la seguretat, la pesca o el sistema d'avís pels mitjans aeris en cas d'incendi forestal. És per aquest motiu que la Generalitat iniciarà properament una sèrie de trobades individualitzades de cada zona per abordar cada un d'aquests aspectes per separat i en profunditat, tenint en compte, a més, la senyalització, el manteniment i regulació del camí perimetral en el cas de Sant Ponç, entre altres de més específiques. Ambdues institucions consideren que en la tramitació d'aquesta regulació s'hi poden incloure, a més del Patronat Comarcal de Turisme, agents de seguretat, agents forestals i les empreses explotadores dels usos dels pantans, les observacions d'altres col·lectius, institucions o empreses de la zona.